Esquerra, la UP Iniciativa i Veïns per Rubí demanaran de nou al ple el desistiment del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal en tramitació i l'inici d'un nou text adaptat al context actual. Les quatre formacions que han comparegut en roda de premsa, acompanyades també de Podem, asseguren que s'està treballant una proposta obsoleta, incompleta i poc justificada, que difícilment serà aprovada per la Comissió d'Urbanisme de Barcelona. Amb tot això, la majoria de l'oposició demana a l'equip de govern que trepitgi el fre i agafi la mà estesa que se'ls està oferint. El POM sí que és un tema molt seriós de ciutat. Tots els grups que estem aquí ens l'hem pres sempre com això, un tema molt important de ciutat, que no ens podem prendre com si fos una cosa que l'any que ve podem tornar a canviar, això no és així, i per tant no podem fer electoralisme amb aquesta qüestió, i és per això que ja al juny vam fer mà estesa a l'equip de govern en el que no pretenem, amb tot aquest tema no pretenem retreure res. Es va prendre una decisió el 2015 que va ser intentar aprovar aquest POM. Nosaltres pensem que no va ser la decisió encertada i ho vam dir des del principi. En tot cas, creiem que ara estem a temps d'aturar-ho i de començar un POM en el que tots ens sentim més representats i hi hagi consens ciutadà també. Un POM es pot aprovar de manera provisional en un ple, legalment amb 13 vots, que és el que en aquest cas que seria la majoria absoluta de la corporació, dels regidors que formen legalment la corporació, però no seria convenient, perquè evidentment una qüestió és que s'aprovi justament amb els regidors que fan falta, i una altra cosa és que un pla general d'ordenació urbanística hauria de requerir políticament, és l'opció més intel·ligent, un ampli consens perquè s'està jugant el futur dels propers 15-20 anys a la ciutat. I això em sembla que seria molt irresponsable de qualsevol alcaldessa o alcalde de qualsevol municipi intentar tirar endavant un pla general d'ordenació urbanística justament amb la majoria absoluta i no sense arribar a una situació de consens més ampli. Les 5 formacions polítiques en diverses reunions han posat sobre la taula les seves propostes i preocupacions sobre el POM. I tot i que cadascuna d'elles té el seu model de ciutat, han arribat a alguns consensos. El més important per a tots ells és la participació de tots els sectors socials i econòmics. El treball que hem fet d'anàlisi del POM ens ha permès tindre molts consensos. Un primer consens que per tots és fonamental és entendre que el planejament de la ciutat no és cosa exclusiva dels polítics, ni dels grups municipals, ni de l'alcaldessa, ni dels sectors empresarials, sinó que és del conjunt de la ciutadania. Per tant, com deia la Mireia i el Toni, és fonamental, i aquest és un consens que compartim tots, que qualsevol procés que s'iniciï de POM compti amb un potent instrument de participació ciutadana, que tothom participi en igualtat de condicions. Mireu, avui, qui està pressionant perquè el text s'aprovi és un sector determinat de la societat, o dos sectors de la ciutat, no? Els que tenen algun interès al darrere d'això, els propietaris, els sectors econòmics i industrials, alguns grups polítics. Però nosaltres, per exemple, per arribar a tindre aquest consens, hem fet una feina de formigueta. Ens hem anat a visitar totes les associacions de veïns de la ciutat que ens han volgut rebre. D'altra banda, Esquerra, la UP Iniciativa, Veïns per Rubí i Podem recorden a l'equip de govern que la seva intenció no és aturar les ciutats, sinó assegurar un futur millor. Perquè volem aturar aquest text refús del POM, ens tillen de voler aturar la ciutat, insistir, com deien els meus companys, no volem aturar la ciutat, el que volem és millorar-la precisament, i que aquest text refús del POM, tal com està plantejat a dia d'avui, no la millora, sinó tot el contrari, l'empitjora. Per tant, el que ara pot semblar una aturada de la ciutat, d'aquí uns anys és la garantia de que tots i totes gaudirem d'una ciutat molt millor, cosa que a dia d'avui aquest POM no garanteix per tots els motius que hem exposat, i jo crec que han quedat prou clars que tant tècnica com jurídicament aquest text refós no respon a les necessitats actuals de la ciutat, ni actuals ni futures.